Comencem parlant de l'oratge. És dijous. És dijous. I està dit encara de Forte A, Forte per als amics, que està discutint ell i jo del vent el dissabte. Ja, jo dic, no sé si... Jo no vull, Raquel, que faça vent el dissabte i diu que té que fer vent i que, a més, regolfarà en el trinquet quan fem la pilota. I entonces ja la pilota va cap així cap allà. I uno que ja no està massa atent a la ceguera, ja no la pilles fàcil, que es ve el ventet i dirà, no farà vent. S'acaba la història. Sí, bona vesprada a tots, bon dia o bon dia a tots. És bon dia i bona vesprada, sí. Si dius que no farà vent, jo dic que no farà vent, no anem a discutir, o sigui, no farà vent. En particular, la previsió meteorològica al trinquet. Molt bé, d'això parlarem després. D'això parlarem després. Anem a la taula. Demà anem a la taula. Avui portem coses... Antonio. Avui tenim coses d'Antonio, del nostre alto cúmulo, i de la tenda de meteorologia, i també portem de l'Agència Estatal de Meteorologia. Jo pensava que això era... Això ara explicaràs, però... Decoració, no? D'entrada, sí. O no, diuen, porta-te'l perquè xuga la teua neta. Semblava que era un regal per a la xiqueta. La veritat és que són una miqueta com si fossin joguets. La veritat és que alguns d'ells pareixen joguets. Avui tocava, avui anem a portar instruments per a mesurar... Mira, que bonic. Queda bonico, la veritat és que queda... Queda decoratiu, no? Antonio ho té allí col·locat també en l'estanteria i dius... I entres molt tregues i dius, està de decoració? Diu, no, té una funció, això té una explicació. Anem a explicar-ho tot. La qüestió, avui anem a parlar d'instruments que mesuren la humitat relativa. Que tots tenim a casa, a partir d'ara, els condicionadors que tenim a casa, ja l'aire condicionat, a banda de controlar la temperatura, hem de controlar la humitat, perquè és molt important per a la gola, per a tot, per a moltes coses de la salut, és important també tindre la humitat relativa en uns valors que siguin raonables, ni molt elevada ni molt baixa. Ha d'estar al voltant dels 50-60%, 40-60% és un valor raonable. I tenim instruments que mesuren la humitat relativa. I la humitat relativa... En particular, aquest és el que més coneixem tots, que és molt fàcil, que té termòmetre, baròmetre, higròmetre, i aquí tenim el 50, ara estem ací al 65% d'humitat. Simplement, aquest és l'instrument. Ací dins. Ací dins, ara. Aquesta és la temperatura que tenim ací dins. O sigui que és una humitat que està bé, no està malament. El més conegut de tots per a mesurar la humitat, aquí hem portat dos, Antonio me va insistir, diu, home, és que... El frare ja és el més conegut. És que Antonio sempre diu, bueno, tenim el frare, diu, ja, però a banda del frare, ara han tret el Mac. El Mac. És un poquet la versió diferent. Al final, fan la mateixa funció. Clar, indiquen sol, núvol, pluja, no pluja... Però bàsicament el que t'estan indicant és la humitat on està situat i el canvi d'humitat. Realment darrere, aquí no el tenim obert, però el que té és una mena de pèl que estira i aquest pèl, segons recordem, els pèls, alguns pèls i el pèl de les persones, canvia la seva tensió amb la humitat relativa. És una cosa que a Raquel li pot fastidiar si se planxa el moño. No, i si se planxa, a vegades a pentinar-te i el moño se'n va darrere del peine, no? La qüestió és fer ús d'aquest canvi de la propietat que té, en aquest cas, el cabell humà, per a fer un higròmetre. Utilitzem aquestes característiques que canvien. En aquest cas, és la tensió que té el cabell humà. Estos que són uns instruments que mesuren humitat, que en aquest cas no són cabells humans, el que són és una mena... No, digues. Cua de cavall, un pelet de cua de cavall. Alguns t'estaven comentant que sí, que és una crin... Crin de cua de cavall. Exactament, que alguna mena... Els diuen un secret, el que fan aquest tipus de productes mai te diuen. La veritat. Mai te diuen el que tenen, però en aquest cas sí que és més bé l'aspecte d'un fil que sigui de tipus animal. Però en aquest cas seria més bé, no és humà en aquest cas. Però ara vos faig ensenyar un que és l'oficial, que s'utilitzava sempre per a mesurar la humitat relativa i que sí que són cabells humans. Este és el termohidrògraf. El que veiem... Sembla una gavieta, però val. Una gavieta, però este és un instrument de l'Agència Estatal de Meteorologia, que ens han deixat molt amablement. I en este cas este serveix per a mesurar temperatura i humitat. I fa una gràfica. O sigui, damunt fa una gràfica. I en este cas, el sensor d'humitat, que no sé si el podem veure... Sí, ahí se'hi veig. Ahí es veu. Veig que pareix com una... Una guitarra. Les cordes d'una guitarra. Efectivament, pareix les cordes d'una guitarra. Això són els cabells que estan tots en tensió, agafats per la part de dalt i per la part inferior, i allà el que teniu és que segons la humitat en la que estem situats, es tensionen més o menys. I aquesta tensió fa manejar la vareta, que està connectat amb aquests pèls, amb un sistema molt sensible, i te dibuixa, en aquest cas, la humitat en la que estan. I tens un gràfic de la humitat i la temperatura. I aquest és l'oficial, aquest és un termohidrògraf oficial. Ara el que passa és que un diu, home, diu, en aquest cas, si volem, tots en casa tenim el termòmetre i l'higròmetre i el tenim digital. Diu, home, no estan fets en cabells. No, això és que són ara moderns. Això és ara moderns. En aquest cas modern hem portat un, que aquest és el que va en el globosonda. En el globosonda, sí que és veritat. Ah, clar. Recorde. Raquel estava parlant de, diu, esto me suena a mi d'una sonda meteorològica. Efectivament. En aquest cas, per exemple, el sensor d'humitat és molt xicotet i és una mena de condensador que tens ahí col·locat, és una plaqueta molt blanqueta ahí, i això varia les propietats elèctriques d'acord amb la humitat relativa.
En este caso, se va a piles. Este va a baterías, efectivamente. El tenim aquí colocado. A Boris, si te el veig ahí, ahí el veig. Es una plaqueta. Ahí la tenim. ¿Qué cámara? ¿Qué tío? ¿Qué artista quieres? En este caso es un instrumento eléctrico, pero que es muy útil y es el que utilicem en el circuito eléctrico. Tothom té a casa o temperatura, humitat i teix el numeret. Es este caso. Y ahora anem a parlar del que has visto desde el principio. Y la caseta de la chiqueta. La caseta de la memoneta. Efectivamente. Diu, ¿eso qué es? Diu, ¿eso Antonio me va a decir? Home, ¿eso te lo has de portar a Paco? Que a Paco le agradará. Y Antonio me va a decir, ¿eso te lo has de portar? Home, en el centro tenemos un termómetro, ¿eh? Sí, ya lo ves. Este es el termómetro típico, que este es el que va amb una miqueta d'alcohol, que es dilata. Pero el que tenemos dins es un higrómetro. Mesura la humitat relativa. El que pasa es que no es veu, pero darrere del termómetro per dins hi ha un cabell. Y ese cabell también está colocado en tensión y extorsiona, se estira, no se estira. Y al estirarse o no estirarse, fa eixir. O a la dona o a l'home, ¿no? Efectivamente. L'han fet, igual que en el frave, lo que has fet es el braç, que tira amunt o avall. En este caso lo han calibrado de manera que isca. En un cas, si hi ha menys humitat, que isca la xiqueta, que hi ha més humitat, i l'home. Diu, lo que vegeu que té unes caretes dalt, que li han posat unes caretes. Sí. Bueno, ahí teniu el solet, i en l'altre costat, el núvol. Quan hi ha... La xiqueta ixa al sol. Ixa al sol. Ah, la xiqueta que penses. No sé, jo no he vist versions en què isca el xiquet quan ixa al sol. No ho sé si n'hi haurà, ni preguntaré a Antonio. La xiqueta ixa pren del sol i quan ixa el xiquet perquè va ploure. Efectivament. I que se banya així, com sempre. Pues clar. A més, ixa sense paraigües. O sigui que en este cas... Però bueno, esta és la versió. No sé si hi ha una versió. També estaria bé que isqueren paraigües i que l'obrira i tot quan... Ja seria un poquet massa, no? Seria un poquet, però bé, esto és com tot. Igual a Antonio algun dia se li ocorri si li col·loquen paraigües. I com ara fan tot el que fan, és fàcil. Que quan ixa el xiquet, un paraigüet i fa pam... Esta és molt bé la caixeta suïssa. La veritat és que en aquest aspecte és molt curiosa. Molta gent a casa també, alguns tenen com si fossin un mussol o tenen un elefant que la panxa li canvia de color, perquè hi ha pintures... El que passa que avui no hem portat això, hem estat parlant amb l'Antoni, algun altre dia en portarem, perquè hi ha pintures que segons la humitat... Mira, aquest és el mussolet. Segons la humitat on està el mussol és blau o és de color rosa. I és per la pintura. Llavors hi ha molta gent, ara estaven algunes companyies que te venien una pintura, que tu pintes una paret, imagina, tens la temperatura de l'habitació, és molt més de friki meteorologia, però tu imagina que tens a casa el menjador, que segons la humitat del menjador, la paret sí que té un color o un altre. Estaria molt bé, és molt curiós. De moment això no hem portat, però que ni existís, que la gent sàpiga que existin aquest tipus de pintures i que són molt curioses. O sigui, que en aquest aspecte, aquí tenim tots instruments per a mesurar la humitat relativa. Molt bé. Aquesta és la caseta, mira, una miqueta més. Aquesta és una altra versió, amb el sabeig hi ha una miqueta més decorat. Però és el mateix, el xiquet i la xiqueta, i cadascú ix quan toca. O fa sol o plou i s'ha acabat. O sigui, al final són tots versions i busquem una magnitud, alguna cosa que canvie amb la humitat. I això és la clau. I així tenim els higròmetres, que tenim tota una varietat i un ventall, o sigui, que podem jugar amb aquest tipus de ventalls de cara al Nadal o buscar... Esto no és un higròmetre, el que posem així a la imatge, este l'ase del temps és el que diu que te parla de quin horatge farà segons veus la cua. Diu, si està banyat, a plou. I si no la veus, boira. Sí, sí. Però... I quin serà l'horatge d'aquest cap de setmana? Anem a parlar de l'horatge del cap de setmana. Fred. Arriba el fred. Arriba fred. Divendres no. Demà encara bé. Divendres calor. Divendres temperatura alta, al migdia de 9, 23, 24. Este mapa de colors, ahí veiem la península, costa un poquet, està a l'esquerra. I mapa de colors veu com canvia l'aire. L'aire fred està en la zona d'Anglaterra. I en el moviment veiem com... I se m'ho estira damunt. Home, podria anar a un altre lloc, també. Home, ja toca, també. Ja toca. Toca ja que faci un poquet de fresca. Jo no dic que no. A mi la fresca, igualment, jo dic que el vent me molesta molt. Però fresca sí que ploga, que faci bé. Així la qüestió és que el dissabte és el dia que s'obri la porta al fred. Per tant, el dissabte és un dia molt variable, tirant a núvol, podrà caure alguna gota i arrencarà el vent. I dissabte serà un dia ventosot. Farà vent de mestral. Un vent que al Palància es nota prou, també, i a l'interior de Castelló. Moltes gràcies. Gràcies. Ja tornaràs la setmana que ve. Al Palància, allà a la vora de ma casa, no? Home, la qüestió és que farà... Què passa? Que encara queda temps. Bueno, que farà vent, malauradament. Alguns potser el molesten més o menys, però després amainarà al final. Ja diumenge amaina. O sigui, no és un cap de setmana roïn, en aquest aspecte, però dissabte és el dia més núvol i el més ventós, en aquest aspecte. I baixen les temperatures. I la baixada més notable la notarem el diumenge. Diumenge, que encara que fa sol. Sí, no, diumenge serà un dia de sol. Serà un dia que t'alçaràs i dius, ja, que bona visibilitat que fa, quin dia més bonic, va fer excursions a la muntanya i fer fotografia, fantàstic. Ara bé,
Ben abrigat. Ben abrigat, que tampoc és que siga que no estem dient que vingui un fred, que ens anem a congelar tots, que a veure que aquí tampoc... Pues en contra de 21-22 farà... Pues 15, 14, 16, farà fresca o fred, en les muntanyes 12, 10, que amb el vent farà un poquet més de fred la sensació. Però és que passem dels 25-26 d'esta setmana a passar a 15-14, és una baixada que dius, home, de 23-24 passar a 14 són 10 graus de baixada. 10 graus. Que tampoc és que tingues el fred més cru, més dur de l'hivern. Però és el primer canvi, és com que dius, ha arribat, anem cap a l'hivern. Les botigues que venen roba d'abric vinen a donar-te un abraç de seguida. Aquí la qüestió és bon moment per anar a canviar l'armari, ja traure ja la roba. Jo encara no he fet el canvi. Quan te'l fas, no s'acaba de veure. L'últim canvi ja de la roba d'hivern. Anunciem fred, anunciem canvi de temperatura, sense barbaritats, però anem a abrigar-nos. I el ventet serà fortet el dissabte, amb ratxes més o menys fortes, depenent del lloc. Si busques la paret del trinquet, que estic més al raseret... Ja la buscarem. I igual te regolfa o no te regolfa... No, regolfaré. Però bé, i del diumenge el vent amaina, però se m'ho quedarà el fred, però un dia ras. El diumenge serà, vamos, perfectament obert. Podria caure alguna goteta en zones de muntanya, que podria ser... La setmana que ve, dilluns, dimarts, si entrarà un poquet el vent més humit per Dènia, ahí podria caure alguna precipitació. No tenim encara clar si el dilluns, dimarts seria pluja i seria neu en cotes baixes, però com no parlem de moment del dilluns... De moment s'esperen que és massa pronte. Anem a parlar del cap de setmana. El cap de setmana tenim canvi, del divendres farà calor encara, dissabte núvol, vent i diumenge... Arriba fred, ens abriguem, però podem fer activitats a l'aire lliure, però abrigats. Abrigats. Bàsicament. Molt bé. Molt bé, Joan Carles, moltes gràcies. Me'n vaig a la caseta suïssa a un altre lloc. Ai, la caseta també. Espera't un momentet, deixeu-ho estar allà, falta que t'ho endugues. Vinga. Espera, tranquil. Que se n'anem a la nostra companyia, Pepa. Que passi bona setmana, vinga.